La valoració, si mirem cap arrere, és positiva. Tenint en compte que nosaltres començarem a realitzar fires del llibre a la plaça de l'Ajuntament, hi hagué un interval en què estiguérem a la Llonxa amb una iniciativa que en aquells moments fou pionera, era una fira temàtica, ja anàvem totes les llibreries en cooperativa, i després d'aquesta experiència frustrada, desgraciadament, ja va ser quan passarem a Vivers, i des d'entonces la fira ha agarrat uns aires i s'ha anat consolidant. Jo pense que com a un dels events culturals més importants a la ciutat, estem parlant d'una fira que en aquests moments té al voltant de 80 expositors, més de 40 i 50 firmes de llibreries, i amb una assistència els últims anys és extraordinària. Enguany hem fet un esforç, jo diria que especial, per celebrar els 40 anys i perquè a més pensem que és necessari, pues fent al voltant de 20 tallers cada matí, dirigides a grups escolars, amb visites concertades, i això va significar pues, que per la fira anem a tindre tots els matins pues, la visita de més de 2.000 alumnes escolars de València. Nosaltres sempre hem sigut un sector en crisi, vull dir, les llibreries, jo no conec encara ningú llibreter que s'hagi jubilat milionari, que s'hagi retirat perquè el negoci li hagi donat per això. Per tant, com que sempre hem sigut i som un sector en crisi, diríem que aquesta crisi no ens assusta especialment, estem acostumbrats a passar-ho mal. A les llibreries en el 2008 no ens ha afectat, és a dir, els resultats del 2008 a l'hora de tancar, els resultats econòmics de les llibreries han sigut bons. Sí que és cert que aquest primer trimestre pues, el consum l'hem notat en els nostres establiments, però també tenim clara una cosa, és a dir, que aquesta crisi també està servint un poc per a situar-nos a cada un en el seu lloc. Estem parlant d'un producte cultural, d'oci, que un llibre te pot costar, pues, com a molt, entre 20 i 30 euros. I avui oci per 20-30 euros pues, n'hi ha un poquets, és a dir, és un oci molt barat. Damunt estem parlant d'un objecte que és el llibre, que és un objecte cultural, que jo ahir dia no sols té una lectura, perquè jo la puc llegir en un determinat moment, però que segurament a lo millor tot el món que són lectors passen els anys i tornes a rellegir algun llibre que t'interessa, i és més, és un llibre que podem prestar, que podem regalar, etc. Per tant, jo penso que el llibre no és un oci car. Estem il·lusionats perquè pensem que, bueno, pues que la fira, com tu has dit, són 40 anys, no és una fira que apareix de colp i repent, té ja una trajectòria, i jo penso que té uns visitants quasi que fidels, que saben que a finals d'abril estem a Vivers, i que si tenim sort i el temps ens acompanya, que és el que sempre en última instància ens ve a preocupar més, penso que pot ser una molt bona fira. Entre altres coses també, no sols per els 40 anys i que esperem que els lectors ens visiten i celebren en nosaltres la festa del llibre, sinó perquè també tenim un programa molt suculent, molt variat i molt atractiu.